Solucions basades en la natura, SBN, són sistemes que s'inspiren a la natura i que ofereixen beneficis ambientals, però també socials i econòmics, i que donen resposta a reptes de la societat. Quins són aquests reptes? Poden ser el canvi climàtic, desastres naturals, seguretat hídrica, però també salut humana, biodiversitat, desenvolupament. A la literatura, les SBN se solen distingir en dos tipus, intervencions i unitats. L'important ara és presentar quines diferents opcions tenim de solucions basades en la natura. En el cas de les intervencions, són solucions que donen suport als processos naturals i a la biodiversitat i solen aplicar-se amb finalitats concretes. Amb aquestes imatges podeu veure a l'esquerra una solució de normalitat de temps normal i a la dreta en temps de pluja. I, per exemple, en aquest cas, l'objectiu era poder usufruir de l'entorn en els dos casos. Aquest és un exemple prou visible del que pot ser una solució basada en la natura. Tipologies poden ser intervencions fluvials, com aquesta, intervencions al sol, intervencions en biodiversitat. Hi ha molta variabilitat. I un exemple és el que es presenta a la segona xerrada d'aquesta sèrie per en Xavier Garcia. La segona tipologia és d'unitats. Les unitats són tecnologies verdes o espais verds autònoms. Poden ser autònoms o integrats. Poden ser, per exemple, diferents solucions basades en la natura combinades entre elles o amb altres tipus de solucions, tecnologies convencionals i grises. I poden ser ja existents o formar part de la xarxa que ja existeix o creades des de zero. I en aquests esquemes i imatges es pot veure l'extrema variabilitat per característiques, funcions, formes, dimensions que poden tenir les solucions basades en la natura. I poden ser unitats de vegetació forestal, per exemple, horts comunitaris, boscos urbans, o unitats tecnològiques, que és el que estem treballant molt en diferents projectes de l'ICRA, per exemple, amb aiguamolls construïts, murs verds, sistemes hidropònics, i concretament per això hi ha 3 xerrades en aquesta sèrie sobre unitats basades en la natura, de solucions basades en la natura, de Massimiliano Riva, Maripau Garcia i l'Ester Mendoza. Quin avantatge i desavantatge poden tenir les SBN? A nivell natural i ecològic poden ajudar-nos a adaptar-nos i mitigar el canvi climàtic, reduir el risc de desastres. A nivell econòmic, en alguns casos, poden tenir costos menors comparat amb solucions grises i, per exemple, proporcionar també feines verdes. A nivell sociocultural poden ser diferents efectes. Per exemple, poden ajudar a reduir l'estrès o millorar la qualitat de l'aire o augmentar el valor de les propietats o fins i tot proporcionar ombra. O sigui, poden tenir moltes funcions molt diferents entre elles. També, però, poden tenir efectes negatius. A nivell natural i ecològic poden emitir gasos d'efecte hivernacle o necessitar consumir aigua. A nivell econòmic necessiten manteniment i llavors un cost i poden aportar temes de gentrificació. I també poden tenir efectes socioculturals negatius. En aquest cas, evidentment, és important considerar que el que és positiu o negatiu per un grup pot ser l'oposat per un altre. Llavors, quan es parla de SBN o es volen comparar en SBN o amb altres solucions, sempre s'han de considerar tots els factors ambientals, per exemple, econòmics i socioculturals, per poder fer una estimació més acurada. I, finalment, les solucions basades en la natura ens poden ajudar a combatre l'escassetat d'aigua, llavors per ajudar a mitigar els efectes del canvi climàtic. I ho podem fer, per exemple, ajudant-nos a millorar la disponibilitat d'aigua, amb gestió de conques hidrogràfiques, amb restauració de zones humides o reforestació, afforestació. I també reduir la demanda d'aigua, com és el cas d'agricultura sostenible o infraestructura verda urbana. I finalment, no només en termes de quantitat, però també de qualitat, evidentment amb diferents solucions, com s'ha esmentat anteriorment, amb diferents projectes també de l'ICRA. En aquest context, mencionar que l'última xerrada d'en Quim Comas és sobre una eina per poder seleccionar quina és la SBN que sigui més adapta als diferents casos. I per concloure, dir que les SBN s'inspiren a la natura, tenen una àmplia varietat de tipologies, com heu vist, poden ser molt diferents i sí, poden ajudar-nos a combatre l'escassetat d'aigua i aportant beneficis també per la biodiversitat, la societat i altres. Moltes gràcies.